Barrumbada d'estiu a les Illes. Fins a 26 litres per metre quadrat han caigut en només 20 minuts a Pollença. L'aigua ha arribat acompanyada d'una tempesta elèctrica que ha provocat 2 conats d'incendis a Formentós. Bon vespre. El mal temps ha provocat nombroses cancel·lacions i retards a l'aeroport de Palma. Ina Gutiérrez. Ja són 38 vols retardats i 13 vols cancel·lats aquí a Son Sant Joan durant tot el dia. D'aquí uns minuts ampliem aquesta informació. I el decret de protecció de Posidònia no entrarà en vigor aquest estiu. El dictamen del Consell Consultiu insta el govern a incloure una cartografia detallada de les praderies existents a les Balears. Segons els experts, aquest document es pot torbar mesos a estar enllestit. El biòleg marí Manu Sanfèlix ha dit a IB3 Notícies que ara per ara només estan cartografiades de manera exhaustiva les praderies de Posidònia de Formentera. Ha estabilitzat l'incendi d'Estellencs. El foc ha cremat 2,5 hectàrees de pinar. L'incendi es va declarar ahir vespre i va obligar a desallotjar més d'un centenar de persones que participaven en una festa a la cala. Efectius de l'Ibanat continuaran fent feina a la zona durant la nit. Esperen que el foc es pugui donar per controlat demà. Open Arms deixa Palma per continuar rescatant vides. El vaixell de l'ONG ha salpat avui a hora baixa del port rumb per seguir amb les tasques de socors. Diuen que ho faran tantes vegades com sigui necessari. José Fa, la supervivent que duien a bord, es recupera a l'Hospital de Son Espases.